Aquesta crisi, previsiblement, tindrà molts efectes i molt variats en els barris que ja des de la crisi del 2008 han estat molt difícils de gestionar amb una alta vulnerabilitat i molts problemes que ja venien d'anterior, que no s'han fet les inversions que pertocaven. Vosaltres, a l'IGOP, Ismael, com l'heu estudiat això? Com ho veieu? Nosaltres des de fa temps estem investigant aquest tema. Vam començar una línia de recerca el 2013 que vam anomenar Barris i Crisi, que era una línia de recerca justament que volia conèixer quins eren els impactes d'aquella crisi econòmica que comença el 2008 en les desigualtats socials a les ciutats. Teníem molta evidència ja en aquells moments de que les desigualtats socials estaven creixent molt com a conseqüència de la crisi, i el que volíem saber era com s'expressava això territorialment. I el que vam constatar és que, efectivament, en aquests anys no només van créixer les desigualtats socials, sinó que també va créixer d'una forma significativa el que anomenem la segregació urbana, la tendència dels diferents grups socials a separar-se en l'espai urbà, no? De tal manera que, per una banda, tenim barris i municipis que han anat concentrant cada vegada més situacions de benestar social, no? Però després, per una altra banda, també tenim barris i municipis doncs, on les condicions socials han anat empitjorant molt com a conseqüència d'aquesta crisi, no? Jo entenc que aquests barris i municipis socialment més vulnerables són els que avui deuen estar patint més fortament aquesta crisi del coronavirus. No? Vosaltres hi treballeu molt, oi, a Francina? Sí, nosaltres tenim presència en alguns quants barris i realment constatem això que comentes, no? De que les estratègies de lluita contra la segregació han estat bastant tirades enrere, no? Arrel de la crisi del 2008 s'ha paralitzat i, per tant, si no s'hi feia res en contra, han augmentat, no? Nosaltres, clar, l'impacte de la crisi en la gent és molt bèstia, no? Nosaltres en aquests barris veiem molta por i molta angoixa, perquè són majoritàriament persones que tenien contractes molt precaris o que treballaven sense contracte i, per tant, ara estan en una situació d'indefensió molt gran. Ja no diguem també totes aquelles persones que, per la llei d'estrangeria, no tenen accés a res, no? Per tant, l'angoixa i la por des del punt de vista de la feina, des del punt de vista dels ingressos, des del punt de vista de la salut, és molt gran. Però, a més, hi ha moltes coses que tenen que veure una mica amb tot de processos i relacions que tenen que veure en el món de la vulnerabilitat, no? Un és, per exemple, els problemes de comunicació. Hi ha molta gent que els costa entendre els missatges oficials, que es fien més del boca a orella entre veïns, o que es fien molt de programes de televisió amb gran impacte emocional, el qual tot això és molt vulnerable també, no? És molt manipulable. Ara, per altra banda, també hem descobert i s'estan donant moltes xarxes de solidaritat, de suport. Sí que potser en els barris on això ja existia, això ha sigut molt més gran i ha permès donar-hi resposta més ràpida, més eficaç i més àmplia, però en aquests barris també detectem una solidaritat i un suport i una reciprocitat entre veïns molt espontània, que és molt interessant de descobrir, fins i tot ha revertit i ha tirat enrere certs problemes de convivència, tensions entre veïns, s'intenten resoldre ràpid. Sí que, esclar, allà on hi havia xarxes solidàries més arrelades, entitats arrelades al territori i tot això, se'n surten bastant millor, a pesar de totes les dificultats. Altres llocs on hi ha poca inversió, poc arrelament, poca feina anterior, és molt més difícil tot i que és esperançador la relació entre veïns així molt més recíproca. Aquest fenomen de la solidaritat, de totes maneres, també es va donar quan la crisi del 2008. No? Vosaltres, una mica que ho veu estudiar a fons, quines observacions veu fer d'això? Sí, totalment. La crisi del 2008 va motivar la proliferació d'un gran nombre d'iniciatives solidàries, de suport mutu, d'autoorganització social i veïnal en tot el país. I això ho vam poder estudiar a fons. Vam fer tres observacions principalment, que crec que avui cal tenir-les en compte.
La primera, efectivament, és que hi va haver un fort creixement d'aquestes experiències, sobretot a partir del 2011, a partir de l'emergència del moviment del 15M i de tot el procés de descentralització del 15M cap als barris. La segona observació és que, si bé aquest creixement d'iniciatives solidàries, d'autoorganització social, cooperatives, va ser molt intens en aquests anys, també és veritat que no es va produir de la mateixa manera en tots els territoris. I en alguns barris i en alguns municipis aquest tipus d'iniciatives van créixer de forma molt ràpida i molt intensa, i en canvi en altres llocs va costar molt més que emergissin de forma espontània. Va ser un creixement molt desigual. I potser el més preocupant d'això és que aquest tipus d'iniciatives no van créixer amb més força justament allà on hi havia més necessitats socials, més vulnerabilitat. En molts d'aquests barris, els més vulnerables, el teixit associatiu és més feble i costa més que emergeixin de forma espontània aquest tipus d'iniciatives. No? Això és important per la tercera observació que vam fer, i és que també vam poder observar, molt en la línia del que ara estaves comentant, que aquells barris que tenen més capacitat d'organització social i més capacitat d'articular respostes conjuntes entre el teixit social i el teixit institucional són barris que van resistir molt millor els efectes de la crisi econòmica del 2008, no? Que és una cosa que jo crec que avui també d'alguna manera es pot estar produint, oi? I tant. Es fa una mica difícil ara de veure que aquests moviments o aquestes xarxes, aquesta reciprocitat entre veïns, aquest suport mutu i tal, si és l'embrió d'algo molt més ampli i molt més gran, o es quedarà aquí com una simple resposta a la supervivència. Nosaltres volem creure que realment és l'embrió de quelcom més important, no? Perquè sí que tenen la sensació de que va arrelant més que potser anteriorment la consciència de que només junts ens en podrem sortir. I sí que cada vegada és més clar de que el que estem afrontant és molt més bèstic del que va ser el 2008. No? Llavors sí que la sensació és de que també la consciència col·lectiva de que les conseqüències de la desigualtat que es plasmen en l'educació, en la salut, en l'economia, en les relacions i tot això, s'han d'abordar d'una manera molt més transversal i molt més global. Fins ara s'ha perdut molt de temps amb estratègies molt individualistes i d'intercanvi per sectors aïlladament i també amb unes estratègies molt individuals. I és molt evident que el social i el comunitari està present en tot i s'ha d'abordar d'aquesta manera general. Tenim un exemple, no? El tema de les dificultats dels nens per poder seguir l'escolaritat des de casa. És clar, no només un problema de bretxa digital, que els seus pares no en sàpiguen. És que és un problema de la connexió, és un problema de despesa en la despesa de dades, en tenir cable, tenir mitjans. I tot això fa que, clar, l'escolar ja no és només un problema, des del punt de vista social, un problema d'absentisme, és que és molt més que tot això, no? I en tots els àmbits es dona això. Llavors, cal, des del nostre punt de vista, un abordatge molt més des del territori, des de la consciència, des de la vida de la gent i des dels temes socials que es viuen en globalitat, no es viuen de manera aïllada per àmbits o de manera individual cada veí amb el seu servei social. Llavors, aquest és una mica el tema, no? Nosaltres anem veient la necessitat d'abordar això a fons. A l'ECAS, precisament, hi ha un grup de treball sobre la intervenció comunitària, un altre sobre l'abordatge interdisciplinar, i està molt clar que només comunitàriament ens en podem sortir una mica, diguem-ne, no? I això sí que, a nivell popular, sembla que hi ha més la consciència de que junts potser ho puguem fer, també és algo que ens va aixecar en la premsa, però també penetra, no? I bueno, i s'ha de veure així, els serveis socials també em consta que cada vegada està menys disposat a gestionar burocràticament la misèria fent aparellams, i això està present, i això també són aprenentatges que s'han fet arreu de la crisi del 2008, no? Com veieu el paper de l'administració local, especialment dels municipis? En la crisi del 2008 ja
va jugar un paper molt important com a primera línia de resposta davant de moltes necessitats socials que emergien en el territori. Jo crec que ara passarà exactament el mateix. Els ajuntaments doncs, estaran donant respostes amb recursos i amb competències limitades a situacions de necessitat social que es concentrin en els seus respectius àmbits municipals. Un tema que estem estudiant últimament, però, és que les capacitats dels municipis per donar resposta a les seves necessitats socials és molt desigual. I, de fet, es dona una situació que és preocupant. I és que, en termes generals, aquells municipis on hi ha població de renda més alta, on s'hi ha anat aplegant població de renda més alta, més benestant, són municipis que tenen més capacitat d'acció institucional per donar resposta a necessitats socials que són menors, són menys intenses, perquè hi viu població menys benestant. I, en canvi, tenim un altre tipus de municipis que apleguen a població general de rendes més baixes i, per tant, amb moltes més necessitats socials, però aquests són justament els ajuntaments que tenen menys capacitat d'acció institucional. Això, per exemple, quan contrastes doncs, la capacitat institucional mesurada per la despesa municipal per càpita. No? Hi ha dades que contrasten fortament la realitat dels diferents municipis. I aquest és un element a tenir molt present. No tots els municipis tenen la mateixa capacitat de resposta i justament allà on hi ha més necessitats socials hi ha menys capacitat d'acció institucional. És un tema que haurem de tractar molt a fons. És que potser també el nostre taló d'Aquil·les al nostre país són polítiques més redistributives, no? És trist, diguem-ne, que determinats barris amb enormes dificultats depenguin de municipis que tenen menys possibilitats de fer-hi front, no? Més enllà de la voluntat política de fer-ho. No? En aquest sentit, és clar, potser també convé que fem incidència en acabar amb els paradisos fiscals, amb la corrupció, amb aquest degoteig que hem tingut en aquests anys, no? Un degoteig econòmic que ha fet que les polítiques socials, les polítiques públiques no s'hagin pogut fer tampoc amb tot el rigor i totes les possibilitats que tenien. No? En aquest sentit, crec que els barris i les comunitats haurien d'estar molt més presents en l'agenda de les polítiques públiques i això és una cosa que nosaltres ens hi hem de posar segurament també tots. Estic molt d'acord. Gràcies.